Dedicar-se al món de les pròtesis és el que espera el ripollès Jordi Puig. De fet, la seva carrera comença amb força. El jove ha dissenyat un braç biònic robotitzat i personalitzat com a treball de recerca. Un procés que no ha estat fàcil, però que tenia moltes ganes d'emprendre. A mi m'agradava molt la robòtica, i havia fet tallers de robòtica i això. I volia crear algo que ajudés a les persones amb, fent servir la robòtica. I vaig trobar que aquest era una bona manera d'ajudar les persones. El procés de creació ha passat per diferents fases i el jove ha hagut d'adquirir coneixements de diverses disciplines científiques. Tot i això, assegura que ha complert els objectius que esperava. Primer vaig començar fent una recerca sobre diferents camps de la ciència, com en tecnologia, biologia i biònica. Després, un cop tenia alguns aspectes clars i ja m'havia format una mica, vaig començar a crear els dissenys. Els vaig imprimir amb una impressora 3D i després vaig començar a muntar-ho i tot això, i després vaig programar-ho perquè pogués moure's i tot amb el sensor muscular. Tots els objectius que s'havien plantejat al principi d'aquest treball es van assolir i com s'havia desitjat. Aquesta setmana presentarà el seu projecte davant el professorat de l'institut i després no descarta millorar la pròtesi i que algun dia pugui sortir al mercat, perquè actualment només podria servir per agafar alguns objectes del dia a dia.